¡Fills de puta! Ella estic haciendo el tutorial. Escolta, pareix un presentador del parte de les notícies. Estic al·lucinat, decorat, plantes per ací, per allà. Escolta, preciós, camiseta verda, impressionant, escolta. Bé, avui el tutorial és sobre expressions valencianes, però per majors de 18 anys, perquè són de contingut sexual. Sexual. De sexual, ja m'enteneu? De puta de Déu. La primera és, ves i toca't els collons. Així no com sona, diu, sí, ves i toca't els collons, vol dir, deixa'm en pau ja, que jo estic molt tranquil·let així i no vull saber res de ningú. Ves i toca't els collons, ves i toca't els collons, ara bé. I la segona és una miqueta més forta. És quan veus una xicona que t'agrada, pues, i vols tindre relacions en ella, n'hi ha dues formes de dir. Perquè una cosa, si la xica és rúbia, s'ha de dir una cosa. I si és morena, dius una altra. Si ella diu, pues sí, pues ja està tot arreglat. El més fàcil és que es pega una hòstia, però així directament, pam! Ja està. Ara, ja t'has fet. Bueno, vaig a dir la primera. Rubiales, vols un pardal sense ales? I ara falta que ella contesti que diga sí o no, o que pega una hòstia. I l'altra és, si és morena, dius, morena, vols un pardal amb melena? Què t'ha paregut morrut? Espero que digueu molt i que continueu seguint els meus tutorials, perquè l'altre, escolta, em fiquen ja en trots i corbata.